3 són les obres culminants dins la història cultural de Mallorca. El Diccionari i les rondalles, de mossèn Antoni Maria Alcover, i el Cançoner popular de Mallorca, del pare Rafael Ginard. 3 monuments que perpetuen la triple manifestació verbal del nostre poble. La llengua, les llegendes i la poesia de la terra. Francesc de Borja Moll. Néixer amb el segle té aquelles coses dels números rodons. Si has nascut l'any 1900, vas amb el segle. En Rafael Ginard va néixer al número 1 del carrer d'en Socies a Sant Joan. I tots els anys anava un número per davant. Era el segle el que cada any l'encalçava. Havia nascut l'any 1899 i moria als 77 anys al convent d'Artà. Ginard és un home d'aquell temps en què... Una engruna de pa i tot s'aixeca de la terra per donar-la a les gallines per tal que s'aprofiti. D'aquell temps que... Per anar a ciutat en carro des del meu poble, els pagesos no deien mai palma. S'havien de menester més de 7 hores per recórrer els 35 quilòmetres. 7 hores! Molt prest i ben aviat, s'entemé que el camp i tot el món que l'enrevolta recula i desapareixerà. D'infant, llegeix les rondalles mallorquines i comprèn que les mateixes contarelles de sa mare són matèria literària. I amb 15 anys comença a recopilar en una plegueta frases i expressions populars. La primera cançó que recull és la Cançó de les Veritats. Estem d'estiu cigales, el cel sensal són bon d'agafar. A una casa que no hi ha pa, no estan contents. Una jaia sense dents dona-li pa moll. Una gerra sense coll no està acabada. Bota buidada no hi ha que punyir. El nostre morir s'acosta cada hora. A un lloc en fora jo no sé què s'hi fa, però per venir d'anar no sap com greu. Qui pelea amb Déu mai guanya. El rei d'Espanya ja ho deia així. Qui s'aixeca de matí, pixallava molt. A llum en el sol no hi fa claror. Un home traïdor fa 2 cares. I el nas dels frares era pelat. Si no vas ara, pot temps va estar. La passió jovenívola es convertirà en la feina que no s'acaba mai. En la feina de tota una vida. Una darrere l'altra aplega 15 o 16.000 cançons populars, encara que les cèdules s'acosten a 100.000. Mai no m'ha bastat cop per deixar de banda les variants que he recollides. Cada cançó la tinc registrada per terme mig 5 o 6 vegades. Cada persona diu la mateixa cançó un poc tremudada i fins i tot no la repeteix sempre ben igual. Cada cançó és l'expressió d'un batec personal, singular i únic. El cançoner és la història viva dels nostres pobles sota tots els aspectes. És poesia. No acadèmica, llepada i pentinada, sinó ruda i plena de brava sang. És un inestroncable dipòsit de lèxic substanciós. És el poema de Mallorca, on tot hi és, fora del paisatge, perquè el poble, fins aquí, encara no l'havia descobert. El cançoner és la nostra terra feta música i cançó. L'altre dia no sé on me vaig trobar no sé qui i me va dir no sé què i jo no sé què li vaig dir.
sa ximbomba ja no sona i ni sona ni sonarà. I perquè té sa pell de ca i sa canya que no és bona. La feina que no s'acaba mai. El cançoner de Rafael Ginart. Per què Rafael Ginart replega el cançoner popular de Mallorca? Res millor que els seus escrits per entrar en la seva corolla i reviure la seva epopeia. El poble cultiva quasi totes les arts. La poesia, la dansa, la música i, més rudimentàriament, l'escultura, l'arquitectura i la pintura, o millor l'art decorativa. Masies, marges de paret seca, ciurells, gerres i gerretes, taules, plats, adreços de cuina pagesa, decoració de les volades de les cases, robes teixides a mà, obra de pauma, arades primitives, gatos de pastor, colls de pou i de cisterna. Tot això i moltes altres coses són manifestacions de l'art popular, branques de l'arbre mil·lenari del folklore. L'ambient d'avui és la negació del folklore. I per això, igual que una planta o un clima advers, agonitza a tot arreu. Els pobles han romput amb el seu passat. Rafael Ginart i Bausà era fill de pagesos santjoaners. La seva mare és la que devora la foganya amb les cançons, les endevinalles i les contarelles. Li va transmetre un llegat oral enganxat, llavors, al dia a dia. Als 14 anys, ingressà al convent d'Artà, on va adquirir una mirada connectada amb la força de la terra, la bellesa i la importància de les tradicions. El folklore no és per veure'l o sentir-lo, és per viure'l. No per entretenir espectadors, sinó per entretenir els actors. El folklore és esquiu, igual que els ocells. Els ocells cantaran dins un arbre, perquè sí. Ni pensen que els puguin escoltar. Si us hi acostau i se n'adonen, de seguida callen i fugen. Primer no hi havia balladores i balladors especialitzats. Fadrins i fadrines, tots ballaven com a perns de rifa. Tractant-se de folklore, tothom era actor i cadascú el portava dintre. A partir de 1924, el pare Ginart començà a col·laborar en el diccionari Alcover Moll. L'any 1932 redactà un llibre de records que titulà De com era infant i que no veuria la llum fins l'any 2007. L'obra és una joia, tant des del punt de vista literari com documental. Narra les vivències d'un nin a la Mallorca rural de principis del segle XX i ho fa amb una prosa rica i viva. Mon pare i ma mare sabien cançons a Balcana i foren la pedrera d'on vaig extreure els primers materials. L'atmosfera que envoltava les nostres viles era encara completament folclòrica. Dels tractors, si existien, se n'ignorava l'existència. Al temps que jo dic, no hi havia al meu poble cap bicicleta. En arribar un carro de foc era una festa. Això vol dir que llavors els pobles de Mallorca, incomunicats, romanien per bé o per mal, aferrats com ostres a les penyes de la tradició.
Les famílies del nostre braç no empraven més llum que el llim oliós de Crua. No hi havia gas ni electricitat, ni prou fer-hi. Els carrers de nit, a les fosques. La lluna ens pareixia una ensaïmada, una coca en sucre candi, una tallada de meló. I quan en el ple sortia roja, una síndria esmitjada. Sempre coses de menjar. En aquelles saons no duen als pobles rurals més que un cova de peix semipudent en carruatge cada 15 dies. L'arròs i el bullit amb ossos de porc eren sols pels diumenges. Apenes s'hi menjava fruita. No prenien llet. A Cals Forners no hi havia gaire pressa de parroquians. El cuinat o escudella era la base de l'alimentació. Se trobava en plena vigència el vestit de pagesa i l'anar descalç. No existien vacacions ni turisme. Els jornals eren de sol a sol. Ningú sabia de diaris ni de llibres i se contaven rondalles dins la fumosa cuina. La Guerra Civil accentuà el seu pessimisme davant l'ésser humà. Després, l'actitud del bàndol franquista cap a la llengua catalana el va distanciar cada vegada més del nou règim. Durant aquells anys d'opressió, Ginard s'implicà activament en la defensa de la cultura catalana. Són anys també en què escrigué sermons i, predicant a molts de pobles, arreplegava noves cançons. L'empresa és una quixotada, com moltes altres, i les quixotades deixarien de ser-ho si es cobren. Els doblers fugen de les mans darrere les cèdules, quartilles, folis, còpies, mecanografia, enquadernació, correspondència, obsequis als col·laboradors. Les condicions de treball són molt precàries. S'ha pogut tirar endavant gràcies a l'esforç individual i a la col·laboració dels amics i coneguts. Entrebancs, descoratjaments, incomprensions han contribuït a la meva vida de quasi 60 anys de folclorista. Tot i això, la feina del cançoner és estada una inexhaurible font d'informació per conèixer les persones i les coses. Una legió d'amics que sempre m'han obert les portes de casa seva. Un cúmul gros d'hores plens. I m'ha servit per guaitar a través de molts finestrons els paisatges interiors de l'ànima mallorquina. No estic tan enamorada i que no em puga divertir, que no em puga divertir. L'amor no em fa dany a mi, l'amor no em fa dany a mi, perquè hi sé d'ona passada, perquè hi sé d'ona passada. Tira-li cosetes en el davantal, tira-li cosetes, no els hi tiris fortes que li faràs mal. Tira-li cosetes en el davantal, tira-li cosetes, no els hi tiris fortes que li faràs mal. Per ballar escolteu, jo ningú tenc por, i et so de pasteres és millor so. Per ballar escopeu, jo ningú tenc por, i et so de pasteres és millor so. I endins la mà brama, i endins la mà creix, endins la mà creix, d'aquesta casta de peix, d'aquesta casta de peix. Només en tasta una dama, només en tasta una dama. Tira-li cosetes en el davantal, tira-li cosetes, no els hi tiris fortes que li faràs mal. Tira-li cosetes en el davantal, tira-li cosetes, no els hi tiris fortes que li faràs mal. Per ballar escolteu, jo ningú tenc por, i et so de pasteres és millor so. Per
Ginard trescà per tota Mallorca entrevistant a la gent per a recollir cançons, encara que també va disposar d'una xarxa de col·laboradors que anomenava els Amics del Cançoner. La primera de les dificultats era vèncer la reserva que posaven els informants. Moltes vegades no entenien el valor d'allò que els hi estaven demanant. Senzillament pensaven que s'estaven enfotent d'ells. Tonada de Covi Malles. Bona presonga, Robert. Bona presonga, Traigo amb un paner i no em vessava cap gota. Tres monges dins una bota que pareixien ballanes vols i castanyes. Mallorca vivia en un ambient folclòric, en contacte permanent amb la mare terra i en contínua contemplació de la naturalesa. Cada camperol, així, sense cap sentit pejoratiu, arribava a ser un arbre més del bosc o del conradís. Els pagesos xuclaven la saba del camp i feien olor de terrer pels quatre costats. Aquest és un dels factors a tenir present per explicar la formació del cançoner. A la vida camperola ningú frisava i tothom arribava d'hora. El cançoner és un món sentimental. Manegot, faus i tot preparat està. I quan pensen sossegar s'escaneix ja li fa m'agrada s'espigolar i anar replegant espigues per tenir un mos de pa. Per menjar amb un plat de He considerat l'immens tresor de les nostres cançons com un test venerable on durant segles i segles ha col·laborat el poble mallorquí. L'escola i la font del cançoner és l'home amb les seves circumstàncies. Llavors, les cançons són fruits del comú. Fruita, si voleu, humil i silvestre, però amb gust i aroma de sol, d'aire, de blau, de garriga i de terrer llaurat de l'hora. A Mallorca hi havia un ambient propici a les cançons i aquest ambient ajudava a la seva formació i conservació. Així com en el dia d'avui se respira per totes parts una atmosfera d'esports i de turisme, de diversions i espectacles, i se fa vida de platja, de cafè i d'hotel. Francesc de Borja Moll va investir la feina d'estructurar, ordenar i finalment editar el que és el Cançoner Popular de Mallorca, amb 4 toms, tal com avui el coneixem. El primer volum va aparèixer l'any 1966, mentre que el darrer va sortir just un any abans de que el pare Ginard morís al convent d'Artà l'any 1976. I so, que cantava a mitjales. Patres nostres, patricialis, vaig veure un plat de confits.
Hi vaig ficar els 5 dits i la senyora molt pallona se'n va anar a Barcelona. Va guanyar un bon salari. Salari vol dir mare i mare vol dir torrent. Que no tot a sol ni vent, només un sol eriçó. Eriçó deixem passatge, jo venc de bon llinatge. Som parents de format. El cançoner va sorgir d'una manera, podríem dir, espontània. Igual que els pinars, les muntanyes, els torrents, les boirades. Per això, el cançoner és com un fragment de la naturalesa. Ningú no va proposar-se crear-lo. Tot entrava sota l'imperi de les cançons. Enamoraments, rivalitats amoroses, festes, balls esbocats, desgràcies, fets polítics i socials, anyades plenes o buides, oficis, personatges il·lustres o esgarrats. La musa popular de tota herba en feia feix. Allò, un poc avui, un poc demà. Si tu me vens darrere, jo t'aniré davant i me faré la lluna, lluna del cel més gran. Si tu te fas la lluna, lluna del cel més gran, jo me faré nígol i t'aniré tapant. Si tu te fas nígol i a mi me vens tapant, jo me faré la rosa, rosa de roser blanc. Si tu te fas la rosa, rosa de roser blanc, jo me faré la baia i t'aniré xupant. La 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 la. Si tu te fas la baia i a mi me vens xupant, jo me faré balena, balena de la mar. Si tu te fas balena, balena de la mar, jo em faré pescador i te vendré a pescar. Si tu et fas pescador i a mi me vens pescant, jo me faré l'arena, l'arena de la mar. Si tu te fas l'arena, l'arena de la mar, jo me faré les ones i te vendré a besar. No cerqueu en el cançoner etiqueta de retòrica o de literatura. Bellesa i poesia sí que n'hi ha, però art no. Els arbres, les roques, les flors, els núvols són coses belles, però no artístiques. Barbareta, com tu cantes, dolça amor resplendeix. Tot amor resplendeix. La teva veu se coneix. La teva veu